Moltes gràcies, senyor alcalde. És ben cert que durant molt de temps ens ha agradat apartar a tots que pensen diferent del seu costat. És ben cert, senyor Folgado, i una vegada més ho planteja. Li ha faltat dir que cremarà iglesias, però bé. Jo sé que cada vegada que n'hi ha un acte, vostè hem vist com ha anat a la iglesia de Sant Pasqual, que s'han fet donacions, ha visitat la ciutat el diputat de Cultura i no ha tingut ni el detall de convidar al regidor de Cultura de la ciutat, entre altres, i senzillament li diré una cosa. Estic a favor que les esglésies paguen IBI, per descomptat, però això no lleva que valore l'art religiós. Això no lleva que valore que el patrimoni, un dels patrimonis més importants, entre altres raons perquè no se'n podia fer altres, senyor Folgado, que hi ha al País Valencià, és l'art religiós. I en cap moment he anat en contra de l'art religiós. A vostè jo sé que li agrada, perquè evidentment ve la gestió nefasta que ha fet, no pot donar arguments de pes, no pot donar arguments polítics. Per tant, vostès agarren el dogmatisme simbòlic que els encanta i volen fer un debat absurd digne dels anys 50. Iglésia sí, iglésia no, i no és així. Per tant, li diré que aquest regidor representarà a tots els ciutadans de Vila-real en el patronat perquè respectarà la religió com respecta tot tipus d'art. Tant de bo vostès feren el mateix.